Hola de nou. Benvinguts a tots i a totes a una nova entrada del canal. Avui us parlaré de l'Ammi bisnaga, o bé bisnaga en català. És oriünda d'Europa, d'Àsia i d'Àfrica del Nord, però pot ser trobada arreu del món com una espècie introduïda. La part utilitzada de la planta són els seus fruits. En ells s'hi formen diversos productes del grup de les furanocromones, com la quelina, la bisnagina i el quelol, la més important de les quals és la quelina. Les furanocromones es comporten com a relaxants de les fibres musculars llises, amb un efecte espasmolític sobre les artèries coronàries i les vies respiratòries i urinàries. Per això, se la fa servir per combatre còlics nefrítics, perquè relaxa els conductes de la uretra, les litíasis urinàries, asma, en el tractament de l'angina de pit, arrítmies i distonies neurovegetatives. També és sedant i diürètica. Externament és fotosensibilitzant i en ús tòpic, pel seu gran contingut en quelina, pot ser utilitzada pel tractament de l'alopècia. Aquestes substàncies, però, poden tenir efectes tòxics i per preveure un mal ús o una intoxicació, cal que pel seu ús intern en infusions o extraccions dels seus fruits o amb ús tòpic es faci sota la vigilància mèdica especialitzada, ja que s'ha de tenir en compte el contingut alcohòlic de l'extracte del fruit. Les contraindicacions que presenta aquesta planta són en períodes d'embaràs, lactància o bé en nens petits, ja que no es poden prescriure formes de dosificació oral en continguts alcohòlics en nens menors de 2 anys. Tampoc es poden prescriure a adults en procés de desintoxicació etílica. És incompatible amb altres cardiotònics i amb laxants antraquinònics. Els possibles efectes adversos poden aparèixer després del contacte de la planta fresca amb la pell humida, ja que es produeix una exposició actínica i, per tant, poden aparèixer fenòmens de fotosensibilització, o bé en dosis elevades o pel seu ús continuat, ja que pot produir nàusees, insomni, vertigen, cefalees, sudoració profusa i somnolència diürna. I bé, fins aquí l'entrada d'avui. Gràcies per la vostra difusió i fins una altra.